Entenem que cada activitat de voluntariat és diferent i no totes donen tant de joc a la persona voluntària per prendre decisions. Tot i així, si analitzem les activitats que estem oferint a les persones voluntàries, no estem donant-los les opcions que realment existeixen en relació a la seva tasca, al com faran la seva tasca, quan la faran, amb qui la faran i fins i tot amb quins objectius la faran. Poder establir una conversa i un diàleg amb la persona voluntària permet conèixer molt més quins són els seus interessos i de quina manera, com a responsables o supervisors o mentors, podem donar joc a les seves capacitats i les seves inquietuds. Entenem que no totes les entitats fan el mateix tipus d'activitat i que no tots els voluntaris tenen possibilitat de participar en tots els elements que defineixen el seu projecte. Tot i així, si analitzem com estem informant de les ofertes de voluntariat, si analitzem com estem fent les reunions i entrevistes primeres que fem amb les persones voluntàries, segurament veurem que no li estem donant prou possibilitats i prou opcions com realment les persones que comencen a formar part de la nostra entitat es mereixen. És per això que en aquest vídeo us oferirem eines on us explicarem estratègies per afavorir aquesta participació, elements a tenir en compte per donar valor a les decisions que han pres les persones voluntàries i retornar aquestes idees i aquestes contribucions, donant-los la responsabilitat i el lideratge com a co-creadors i com a organitzadors de noves activitats. Aquesta estratègia d'apoderament, en definitiva, que consisteix en entendre la participació com un procés que va augmentant en la responsabilitat de la persona voluntària, és cabdal per fer projectes amb major impacte i, en definitiva, per fer programes de voluntariat actiu. Una de les definicions de participar és formar part. Quan estem fent les reunions amb les persones voluntàries, estem realment donant-los opcions de formar part de l'activitat de voluntariat o només ens estem limitant a encarregar-los una tasca? Perquè és molt diferent. Participar realment el que significa és explicar per què els estem oferint aquesta tasca, què esperem del seu ajut, què esperem de la persona voluntària, però també donar-li moltes més opcions que ens permetin, de totes maneres, assolir aquest mateix objectiu. És per això que cal ser creatiu, cal tenir la ment oberta i cal pensar més enllà per fer que les activitats siguin realment participatives. Es tracta de ser humil, escoltar els suggeriments i dedicar l'esforç que és necessari per canviar les rutines, canviar les maneres de fer, de manera que les persones que realment tenen aquesta intenció de participar i d'influir i contribuir de manera més decidida puguin fer-ho i se sentin a gust fent-ho. Per fer això possible, cal superar un dels principals obstacles que tenim com a entitat, que és la resistència al canvi, el poder sortir de la nostra manera de fer, la nostra rutina, cosa que és essencial per ser més participatius. La participació no és només un objectiu que es pretén, no és només un dret fonamental, no és només una metodologia de treball, és un valor i una actitud que entenem és la que correspon a les entitats en la mesura que volem defensar i representar els interessos de les persones amb les que col·laborem i que volem ajudar i que són les destinatàries de les nostres activitats. És per això que hi ha un element sempre de repte i innovador, que és realment donar aquest protagonisme a les persones voluntàries com a participants no d'una activitat, sinó del conjunt de les activitats de la nostra entitat. Nosaltres entenem que no totes les entitats poden oferir les mateixes oportunitats d'acció per a les persones voluntàries, però tot i així també entenem que totes les entitats poden pensar-hi, fixar-se en el tema
i donar més opcions de participar. No és el mateix tenir una tasca de pujar i baixar coses o de fer de barrera humana en una cursa popular que poder dissenyar una activitat o crear una activitat nova, cultural o educativa o fer una campanya, per exemple, no? Per recaptar fons. Són coses que hi ha coses que requereixen de més participació, de més capacitat de decisió per part de les persones voluntàries i coses que no. Fer un voluntariat més participatiu consisteix en escoltar activament a la persona voluntària i entendre que en la mesura que pugui decidir elements que formen part del seu projecte, la persona voluntària farà millor la seva tasca i assolirem més impacte, en definitiva, amb les nostres activitats. Que una persona voluntària participi en l'entitat no només significa que pugui decidir el màxim d'elements sobre la seva activitat o tasca, sinó també que tingui oportunitat de participar en la vida de l'entitat. Tenir informació sobre les activitats que s'estan fent, formar part de les reunions en les que estem prenent decisions sobre la planificació, sobre l'estratègia, poder també ser convidat a els esdeveniments en els quals ens conviden, formacions, seminaris, fòrums, afavorir la seva participació fins i tot com a representants nostres en altres activitats, assemblees, consells. Són totes estratègies vàlides perquè ens exigeixen mantenir aquesta comunicació, aquest contacte, aquest intercanvi constant amb les persones voluntàries. Com hem dit en altres vídeos, el fet de voler fer activitats més participatives ja és una part molt important de l'èxit per assolir-ho, perquè significa que estem entenent que necessitem canviar certes coses en les nostres rutines, en l'organització de les activitats d'informació, formació, suport amb les persones voluntàries per tal de que tinguin molt més joc i puguin decidir realment què faran, com ho faran, amb qui ho faran. Això s'aplica a tot tipus de voluntariat, en tots els sectors. El fet d'haver treballat tants anys amb persones joves ens ha permès entendre que en la mesura que tu dones poder a aquestes persones, la persona et respon i es compromet de manera molt més decisiva amb el dia a dia de l'entitat. Donar aquest poder consisteix en donar-li oportunitats reals per participar, tenint la informació i la seguretat mínima necessària per emprendre noves tasques. Això és el que consisteix participar. Les persones voluntàries estan recollint informació sobre els resultats de les seves activitats. Les persones voluntàries estan decidint el que es fa. Les persones voluntàries estan decidint amb qui estem treballant o de quins són els grups beneficiaris que estem prioritzant. Que té objectius compartits i que poden compartir tasques. O sigui, la persona voluntària és qui millor pot fer una proposta de noves tasques. La persona voluntària és qui millor pot tenir una idea sobre com millorar o que amb aquesta confiança que és del tot bàsica i essencial per una correcta comunicació pot fer tota la crítica constructiva, pot fer tots els comentaris per ajudar l'entitat a identificar els errors que els hi permetin millorar. Les persones voluntàries són expertes en els assumptes que afecten a la seva tasca, coneixen molt bé, i si no és així és perquè no ho fem prou bé, però haurien de conèixer molt bé com funciona l'entitat i d'aquesta manera la seva participació serà real i serà útil. La participació no vol dir fer la tasca, la participació vol dir sentir-se part d'una entitat i tenir tots els drets i també els deures com a part d'un col·lectiu de fer el que consideri necessari perquè aquesta entitat millori. Això és participar i aquesta cultura és la que us facilitarem a implementar en la vostra entitat mitjançant aquests vídeos. Fer un programa més participatiu consisteix en donar poder
a la persona voluntària de decisió sobre el màxim d'elements que defineixen la seva activitat. D'aquesta manera els permet entendre molt millor la relació que té la seva tasca concreta amb el conjunt de programes de l'entitat i també el paper de l'entitat com a part d'un sector que està treballant de forma moltes vegades conjunta per assolir objectius i reptes que són molt importants. El fet d'ajudar a la persona voluntària a entendre aquesta cultura de la participació és el que permet a la persona voluntària sentir-se part i entendre que el seu paper no és com un treball que tu has de fer una cosa i punt, sinó formar part d'un conjunt de persones, d'un col·lectiu. En els vídeos us presentarem eines que poden servir per donar responsabilitat i poder a les persones voluntàries perquè participin efectivament de més maneres i amb més impacte en el conjunt d'activitats i esperem que us siguin molt útils. Gràcies per escoltar aquest vídeo.